Benvinguts a un nou videotutorial de Microsoft Office Word. En vídeos anteriors vam veure com crear formats, com crear portades, com crear peus i capçaleres i com crear seccions. En aquest vídeo veurem un apartat més que seria la creació de columnes que podria ser d'estil periodístic. Veurem com crear les columnes, com personalitzar-les, com fer salts de columna, com crear columnes múltiples i aprofitant un tema que ja vam veure, crear columnes a seccions diferents. Això ho veurem mitjançant un exemple, partint d'aquest document, i eh, el que volem és crear columnes. Des de la icona Disposició tenim el botó de columnes. Aquí ens dona l'opció de crear una, dues, tres, eh, dues columnes més estreta a l'esquerra, més estreta a la dreta. I personalitzar les columnes. Val a dir que si no diem res, Word interpreta que eh, tot el document només té una columna. Si anem a més columnes, que és la personalització, veiem que a la part de dalt estan les columnes preestablertes, que serien dues columnes, tres, més estret a l'esquerra o més estret a la dreta, i això veiem que posa els valors automàticament. Uh, número de columnes, nosaltres podem seleccionar les columnes que volem escrivint aquí el número de les columnes, segons l'amplada i la mida de la font, doncs, quedarà millor o pitjor. Columnes uh, o l'amplada i espaiat indica escriure les mides de l'amplada i l'espaiat de cada una que de les columnes. L'amplada de la columna primera, l'espaiat entre la primera i la segona, i l'amplada de la segona columna. Si diem, marquem aquesta opció de columnes d'igual ample, el que farà serà eliminar, si només tenim dues columnes, eliminar l'amplada de la segona perquè se suposa que és el mateix ample. Simplement hauríem de reduir o ampliar l'espaiat entre columnes i veiem com aquí s'està configurant automàticament. La visualització prèvia mostra l'aparença que tindrà el document amb les opcions seleccionades i eh, aplica a, per defecte s'aplica a tot el document, o podem dir aplica-ho d'aquí en endavant. Aquí veiem que només tenim dues opcions, ja veurem com hi ha més opcions segons el que estem fent. Si seleccionem un text o si eh, les columnes ho volem fer en una de les seccions del document. De moment, si apliquem al tot el document, volem dir que n'hi ha dues columnes i si apretem acceptar, podem veure que de forma simple, el Word ha creat dues columnes a tot el document. Per restablir el document tal com estava abans, simplement hem de dir una columna. Com inserim un salt de columna? Primer de tot, hem de tenir columnes. Seleccionem un text, que podria ser aquest. Indiquem que volem tenir dues columnes i com veiem per defecte ha agafat les opcions que té el Word per fer dues columnes de la mateixa amplada i també una línia al mig. Això es pot establir personalitzant-ho, la línia que tenim entre les dues columnes i si volem del mateix ample o no ho podem marcar o desmarcar. Si volem que a partir d'aquest punt tot aquest text passi a la següent columna, el que hem de fer és un salt de columna. Anem a salts, diem, indiquem columna, per tant, el text que segueix a continuació començarà a la columna següent. D'aquesta manera, tot aquest text sobrant l'hem passat a la columna següent. Com fem columnes múltiples? Doncs de la mateixa manera que hem fet dues columnes, podem seleccionar un text tal com aquest indica que en lloc de dues columnes farem columnes personalitzades. Per tant, indiquem que volem fer tres columnes. Indiquem Aquí ja veiem que han sortit tres columnes, indiquem que la primera columna tindrà una mida de 3 que no seran iguals totes les columnes. La segona columna tindrà una mida de 4 i la tercera columna tindrà una mida de 2. Si el que fem és reduir l'espaiyat entre la columna 2 i la 3, ja podem veure com la tercera columna pot ampliar la seva mida de forma automàtica. De la mateixa manera, ho podem fer entre la primera i segona columna. Si no ens agrada la mida que tenim aquí, la podem esborrar i donar més espai a la primera o a la tercera columna. Si ho deixem tal com està, donem a acceptar i veiem que el text seleccionat s'ha convertit en tres columnes. Com podem fer això mateix en seccions diferents per fer eh, columnes en una secció determinada? Si jo vull que a partir d'aquí, des d'aquest punt d'aquí fins aquí, hi hagi una secció, el que hem de fer és inserir una secció, un salt de secció aquí i un altre salt de secció aquí, perquè tot el que tingui entre els dos salts de la secció tingui un format o un estil diferent. En aquest cas faríem columnes. Em posiciono al primer lloc on vull fer el salt de secció, vaig a la pestanya Disposició, Salts, Secció, Contínua he de fer un salt de secció contínua, sense que el text es mogui de lloc. Torno a marcar el lloc on ha d'acabar aquella secció i començar una altra, salts de secció contínua, i si mostrem els codis del document, podem veure que hem fet un salt de secció aquí i un altre salt de secció aquí. Ara, ens posicionem a sobre d'aquesta secció, podem veure que ja hem fet diverses seccions perquè hem fet columnes automàticament el Word inhereix seccions. Estem en aquesta apartat d'aquí que indica que és la secció 6. Doncs anem a la pestanya disposició, volem fer columnes, més columnes i aquí volem fer 3 columnes. Com veiem, aquí ja surten més opcions. Una d'elles és aplicar a aquesta secció, 3 columnes a la secció en la que estem actualment. Li dic acceptar i m'acaba de fer tres columnes de forma automàtica. Per cadascuna de les seccions que tenim, que tinguem al nostre document, per exemple, si jo faig aquí un salt de secció amb pàgina següent, com podem veure, el document ha fet un salt i tota aquesta part d'aquí no hi ha res, perquè hem fet un salt a, de, a la pàgina següent. Si jo vull fer aquesta secció, que és la seria la secció 8, amb tres columnes o les columnes que sigui, simplement he d'anar a disposició columnes, d'aquesta manera, selecciono que més estret a l'esquerra, li dic que sigui en aquesta secció i acceptar. Com podem veure, tot el text que hi ha des del principi fins al final del document és la darrera secció. Per tant, com no hem inserit cap secció més, tot el text i cap a la primera de les columnes que hem fet. Si ens fixem, quan estem a sobre d'un text que hi ha columnes a la al regla, podem veure com n'hi han dos apartats. Si només tenim una columna, com seria aquest cas, podem veure que el marge i les sagnies van d'esquerra a dreta. Si estem en columnes, els marges i les sagnies van fan referència a cadascuna de les columnes. Per tant, jo puc aplicar en qualsevol paràgraf, si jo faig aquí un salt de línia, en aquest paràgraf d'aquí jo puc aplicar sagnia de primera línia i puc aplicar sagnia esquerra i sagnia dreta allà on convingui. El text s'ajustarà segons les sagnies que jo hagi fet a cadascun dels paràgrafs en cadascuna de les columnes també, com si fos només una columna. És a dir, aquí, en aquest paràgraf, també podria assignar sangnia de primera línia. I com podem veure, s'aplica a tot el paràgraf que té només una línia. Amb això, donem per vist els conceptes de salts de secció relacionades amb les columnes. Columnes simples, columnes múltiples, i columnes en seccions. Si teniu qualsevol dubte, podeu posar el vostre comentari a la nostra plataforma. Ens veiem al proper vídeo.